La família del Club Futbol Sala Munis 99 va presentar els seus equips reunint centenars de persones al poliesportiu de la Sínia, que es va tornar a quedar petit per a l'ocasió. Actualment, més de 200 persones practiquen esport gràcies a una entitat que, ara per ara, necessitaria més espai per seguir creixent. La jornada va servir perquè Josep Canals, nou president de l'equip, expliqués les bones intencions de la nova junta directiva. Com bé sabeu, jo soc un jugador d'aquest club molts anys, sé el que és estar aquí sentat i, per tant, l'únic que us demanarem des de la junta directiva és que sigueu capaços de transmetre aquests valors que, com ja sabeu, és el respecte pel company, el respecte pel rival, l'esforç, el sacrifici, el saber guanyar i el saber perdre, i ho porteu amb orgull. Que feu que sentir-se part d'aquest club sigui motor d'orgull. El club va aprofitar l'ocasió per entregar-li una placa d'homenatge a Jaume Molins, fins l'any passat president de l'entitat. La vegada que formes part d'aquest club no ho pots deixar mai. Per això jo tampoc puc deixar ni el seguireu veient aquí aquestes grades. Bé, això de que hem visitat aquest club és perquè és degut a la qualitat humana de tots els que estem aquí, començant pels jugadors i jugadores, acabant per les famílies, passant per la junta, passant pels entrenadors, pels delegats, etc. És a dir, la qualitat humana de tota la gent del futbol sala en un 99 fa que ens quedem atrapats i no podem sortir-ne. A l'acte van estar presents les autoritats municipals. Xavi Paz, regidor d'Esports de Molins de Rei, va destacar el canvi generacional que viu el Club Futbol Sala Molins 99. S'ha de felicitar perquè és la culminació d'una feina ben feta, que és la transició entre l'equip humà i el format. El fet que l'any passat també doncs, va deixar de ser el capital Jesús i a l'últim partit vam fer un homenatge important al Jesús i avui li hem fet el Jaume. Per tant, això parla molt bé de vosaltres i parla molt bé que això té un tret comú, que és que feu la feina amb amor, amb il·lusió, amb constància i molt ben feta. Per la seva banda, l'alcalde de Molins de Rei, Joan Ramon Casals, va felicitar l'entitat pel seu creixement. En el vessant esportiu, el primer equip de l'entitat afronta la primera temporada de la seva història en categories de nivell estatal. Els entrenats per Jorge Rubio competiran a tercera nacional després de l'ascens de l'any passat i s'han convertit en el segon equip de Molins de Rei amb una categoria més destacada.